Moltes gràcies, senyor alcalde. Primer de tot, m'agradaria donar les gràcies a tots els grups d'aquest ple, tant a l'oposició per estar molt receptius en tot moment a la moció i especialment a l'equip de govern per la voluntat de negociació i al final hem arribat a un acord que hem consensuat un text que al final sortirà endavant. També hi ha un agraïment especial a l'Associació contra els Abusos Funeraris i a la Federació d'Associacions de Veïns de Viladecans, perquè ells han facilitat eines, assessorament, arguments i també creiem que al final el text de la moció inclou les seves principals demandes. I moltes gràcies a tots. Avui el grup d'Esquerra Republicana de Viladecans presentem aquesta moció per demanar que s'actualitzin les ordenances dels serveis funeraris i del reglament del cementiri, perquè des del 2010, amb el canvi del marc legal, han quedat obsoletes. Ara bé, no m'agradaria basar la nostra argumentació només en termes legals. Volem anar una mica més enllà. El partit que representem no està en contra de la col·laboració público-privada. Com a concepte, no. Ara bé, l'entenem com una eina perquè surti guanyant tothom, però especialment el ciutadà. En casos de serveis que no són públics, encara que sí essencials com és aquest, han de sortir guanyant millorant el servei, millorant els preus i evitant també que l'Ajuntament tingui riscos financers que després al final els que acabem pagant tots els ciutadans de la població. Ara bé, creiem que en aquest cas, en aquesta licitació dels serveis funeraris, això no ha passat, perquè els ciutadans no hem sortit guanyant prou. Sí que és veritat que ara hi ha uns moments delicats, ja no ens hem de desplaçar en poblacions veïnes, sinó que ara tenim un tanatori a Viladecans i a més amb el servei de cremació. I això és important. Però ara bé, els preus són dels més alts de Catalunya i d'Europa. Per què? Perquè no hi ha competència. A Viladecans tenim una situació de monopoli, amb l'empresa que té la concessió dels serveis municipals del cementiri i dels drets de superfície per construir el tanatori. I si mirem a nivell de poblacions properes, la situació és d'oligopoli, on molt poques empreses es reparteixen al mercat. Aquí a Viladecans sí que va haver una disputa en el moment de la licitació perquè sí que és un lloc estratègic per situació i pel fet de tenir l'hospital. I en aquell moment, en el 2010, quan a més es va fer el 2010 també la licitació, aquest grup va ser l'únic que es va oposar i va votar en contra d'aquella licitació. I ara, veient els efectes, ens hi refermem. Hi ha molta literatura a la teoria econòmica que parla dels efectes de monopolis i d'oligopolis en els mercats, que són bàsicament un preu superior al d'equilibri. Però no cal anar a mirar la teoria, sinó que hi ha estudis teòrics, hi ha estudis també pràctics sobre l'impacte econòmic que això provoca en poblacions concretes, al nostre entorn i també de Viladecans. I els estudis sobre Viladecans estimen que més o menys el cost pels ciutadans ens ha estat d'uns 4 milions gairebé, els costos directes durant aquest període des del 2010. Això només directes. Per això estem aquí presentant aquesta moció, perquè no només es tracta d'actualitzar unes ordenances i un reglament, sinó també d'introduir millores en aquests que provoquin que la competència augmenti i que els ciutadans ens veiem beneficiats. Perquè la mort d'una persona propera ja és prou dura com per haver de pagar un peatge extra, sigui en forma d'un sobrepreu o havent de tenir una assegurança pagant tota la vida per por a deixar càrregues econòmiques insalvables per la família. També hem de dir que ens hagués agradat anar un punt més enllà, adquirint compromisos més ferms, com incloure un punt específic que obligui a l'empresa que té la licitació a deixar operar altres empreses en el tanatori sense posar-hi traves. Ara bé, s'han introduït altres punts que ho poden garantir sense necessitat de qui sigui, sinó que sigui a través de la Llei Catalana de Serveis Funeraris i amb l'aval sempre de l'Agència Catalana de la Competència com a referent d'interpretació de la legislació. Per nosaltres era molt important aprovar aquesta moció i fer un pas endavant. Un pas que només és el primer de molts altres que hem de fer a Viladecans i tot Catalunya en defensa dels drets dels ciutadans. I és un pas molt important. Per últim, també esmentar que aquesta falta de competència ens podria haver suposat l'obertura d'un expedient, i corríem el risc d'un expedient de l'Agència Catalana de la Competència, com ha passat en altres poblacions on s'hi han hagut denúncies més explícites. Per això faré un resum també dels punts que demanem en el ple, i són que instar el govern municipal a redactar unes noves ordenances de serveis funeraris i un reglament dels cementiris municipals, acords amb el marc legal i que afavoreixin la lliure competència a totes les empreses que hi vulguin operar. Durant aquesta redacció es doni audiència a l'Associació contra els Abusos Funeraris. A més, abans de l'aprovació definitiva, que sol·liciti a l'Agència Catalana de la Competència que emeti un dictamen al respecte.
També demanem que es faciliti informació completa i veraç des dels serveis municipals, a la web i també des de l'empresa que opera actualment el tanatori, a més de l'actuació de l'OMIC. Que l'Ajuntament vetlli perquè els centres on es produeixen decessos a Viladecans es faciliti la màxima informació que pugui ser d'interès en aquests casos. I requerir, per últim, a Àltima que revisi tots els serveis prestats durant la seva licitació i que en cas de no haver aplicat la tarifa marcada a la licitació per als ciutadans empadronats de Viladecans, reemborsi immediatament aquest import als familiars. I bé, aquí acabava la intervenció que tenia preparada per defensar aquesta moció. Ara bé, vull afegir un comentari sobre la denegació de participació avui al ple d'una ciutadana que volia exposar el seu cas. Hi ha dues intervencions, però havia demanat una tercera. Entenem que està justificada pel reglament, hi ha una justificació pel reglament de participació i, per tant, crec que queda palès de nou que aquest reglament no acaba de ser l'adequat sota el nostre parer. La senyora Maria Doración Losada només volia explicar al ple la seva mala experiència viscuda amb l'empresa que gestiona el cementiri municipal, la mateixa que és propietària del tanatori, i també la seva experiència amb els serveis municipals i l'OMIC. Creiem que no hi ha cap manera millor de millorar que escoltant l'experiència dels ciutadans amb els nostres serveis. I de ben segur que hauria estat una magnífica manera de mostrar la importància del que estem aquí tractant en aquest moment. Lamentem profundament que la senyora Losada no pugui expressar-se avui aquí. Bona tarda. Moltes gràcies.